Hernáiz patrocina este informatiu. Creix la preocupació per la regressió de les platges de la Safor. CESIF denuncia el retard en l'atenció dels centres de salut de Gandia. La preocupació per la regressió de les platges segueix en el punt de mira i de nou administracions locals i associacions veïnals s'han reunit per a pressionar el Ministeri de Transició Ecològica perquè aporte solucions definitives. Això és el que han fet avui divendres al Perelló en el primer fòrum d'ajuntaments per les platges de la Comunitat Valenciana, on tècnics, experts i representants municipals han tractat la greu situació del litoral. La presència comarcal ha arribat en la participació en dues taules redones de l'Ajuntament de Tavernes i de la plataforma veïnal Salvem les platges del sud de Gandia. El regidor d'Urbanisme, Josep Llàcer, ha detallat que aquesta cita ha sigut una mostra més que tots els afectats han d'anar junts per a fer més força en les seues exigències i ja per fi que el Ministeri assumisca les seues competències. Un fòrum que ha arribat precisament el dia en què reprenen les actuacions de reposició d'arena a la platja de Tavernes, només poc de temps després de que finalitzaren. Una nova aportació que Costes va fer des d'avui fins al pròxim 15 de desembre, després de les destrosses provocades per l'últim temporal de mar, i això que ha sigut menor. Des del consistori han traslladat per enèsima vegada la seva preocupació a este organisme perquè de nou la mar ha engolit l'arena. Una actuació que, això sí, almenys serveix per a reduir l'impacte de l'onatge en els edificis de primera línia. El sindicat CESIF ha denunciat que els pacients tarden fins a 3 setmanes a ser atesos en els centres de salut de Gandia des que demanen cita, a causa de la saturació existent. Per este motiu, la central sindical assegura que ha presentat un escrit davant el Departament de Salut de Gandia per a reclamar els recursos humans i tècnics necessaris per a poder donar una assistència de qualitat en atenció primària i especialitzada. Des de la central sindical independent i de funcionaris, afirmen que les mesures adoptades fins avui no han millorat la percepció assistencial de l'usuari ni l'adequació de temps de consulta i demora del professional. CESIF argumenta que es necessita temps per l'atenció domiciliària i programada del pacient crònic, a més de suport al cuidador principal. De la mateixa manera, remarca la manca del temps necessari per a l'atenció, a causa de la saturació, en els programes de prevenció de càncer de colon, de detecció i prevenció de violència de gènere i, en general, per a tot el que inclou l'extensa cartera d'atenció primària. En este context, este sindicat reclama a Conselleria que aporte recursos humans i tècnics necessaris per a poder donar una assistència de qualitat. En el cas de no comptar amb estos recursos humans pel dèficit de sanitaris, es sol·licita una millora de les condicions laborals i del personal sanitari, així com disminuir la càrrega administrativa, que en atenció primària ronda el 70 al 80% de l'activitat diària. ...23.310 és la xifra de tots els serveis policials que ha efectuat en el que portem d'aquest any 2022 la policia local de Gandia. Unes dades que hem conegut este matí durant la celebració en la plaça Major del Dia de la Policia Local, que ha reunit enfront del consistori a un nodrit grup d'agents de les forces de seguretat, tant d'este cos com de la Policia Nacional o la Guàrdia Civil, a més d'una ampla representació d'autoritats polítiques, judicials i societat civil. D'aixòs més de 23.300 serveis, un 15% estan relacionats amb la seguretat ciutadana, un 28% són accions de policia administrativa, mentre que el 14,6% es refereixen a serveis assistencials. Ahí se sumen un 24% del total a labors policials de trànsit i més del 17% són d'altre àmbit diferent. Un matí que també ha servit per a entregar diverses distincions a agents per actes de servei, amb més dels distintius blancs per 25 anys en el cos policial, així com per la seva classificació en el campionat de tir. També la policia local de Gandia entrega diversos reconeixements a institucions i entitats per la seva col·laboració en un acte presidit per la imatge del seu patró, Sant Miquel Arcàngel. Durant el seu discurs, el comissari principal cap, José Martínez Espasa, ha recordat el canvi de paradigma iniciat en la policia local de Gandia, que vol ser més pròxima, inclusiva i preventiva, que resol els problemes quotidians i tot això sense escatimar esforços i arriscant la vida. En el fons, tots sabem què ens pot passar, però no canviem la professió de policia per cap treball menys arriscat. Ens queda un camí intens i necessari cap al canvi. La societat ens ho exigeix. Amb l'estima cap a la nostra professió trobarem la motivació necessària per a seguir i amb perseverança ho aconseguirem. No és fàcil. Si fora fàcil, no faria falta ningú de nosaltres. L'alcalde José Manuel Prieto ha mostrat la seva gratitud infinita a tots els serveis públics, d'especial forma avui cap a la policia local, pel seu sacrifici, esforç i valors.
Agraïments que també han rebut per part de Nacho Arnau, regidor de Seguretat Ciutadana, que ha destacat que l'ampliació de la plantilla ha permès que hi hagi més agents de proximitat. Viure en societat és renovar sempre una promesa. Una promesa col·lectiva que està feta de sacrificis, d'esforços, de valors, en molts casos també del treball abnegat, incansable, dels nostres policies, dels nostres policies locals, de les forces i cossos de seguretat de l'Estat i en particular del nostre cos d'agents de la policia local. En esta legislatura hem fet un gran pas endavant en ampliar els recursos humans de la policia local. Això està provocant que la nostra policia siga més jove i preparada, estiga més en el carrer i, per tant, que la nostra ciutat siga cada vegada més segura. Jerseis, collars, joguets, alimentació, diademes són possibles regals per a les nostres mascotes que poden trobar este cap de setmana en Fira Mercat Candia, en la plaça Prado. La inauguració ha sigut esta vesprada i diferents expositors es mostren els seus productes. Una fira mercat dedicada a aquestes mascotes i en la qual poden trobar pràcticament de tot, des de roba d'hivern, incluïts jerseis nadalencs, fins a collars, joguets varios i alimentació, també molt variada. A l'oferta dels expositors de l'interior de Fira Mercat Gandia s'ha sumat una sèrie d'exhibicions en la zona exterior, com ara demostració d'ensinistrament. Hem estat en els preparatius durant el matí per veure l'ambient i conèixer alguns expositors. Els animals que necessitem, per exemple, distaure's més temps i de més, l'os este va molt bé per a ells. Una curiositat, això d'ací què és? Ací teniu un calendari d'advent per a les mascotes. Cada dia obrir un xicotet snack per a ells. Tenim així un poc la secció moda, en diferents tipus de jerseis, en chubasqueros per a les pluges, tenim algun per ahí tot al Nadal. Nosaltres portem 10 anys ja en el sector del món del gos, ¿vale? Entrenant-los i sobretot el plat estrella que diguem nosaltres és la guarderia canina, ¿vale? Que li ve molt bé a la gent per a que la gent es pugui anar a treballar tranquil·lament, ¿vale? I el gos no es passe tot el dia en casa. I ells tenen el pèl rissat, sí. I lo que quan el esta raça és característica perquè porta rastes i al contrari de lo que creguem que ells passen calor, les rastes lo que fan és efecte cortina, es protegeix, sí, del sol, es refresca, sí, sí. I les rastes no és una cosa bruta, si tens un manteniment és conforme millor s'estan, ells estan supercòmodos, superhigiènics i fresquets. Tenim diferents tipus d'àlbums, o bé el tradicional en la foto pegada, però ja un poc més modernitzat, sí. En scrap, un àlbum al que li agrada les manualitats, i l'àlbum digital també diferent. N'hi ha calendaris, ara per a Nadal és un perfecte regal, diferents tipus de calendaris. Compromís ha mostrat la seva queixa davant la passivitat del govern d'Espanya i de Renfe per no atendre les seues reivindicacions i no assumir cap compromís davant la falta d'atenció en València als usuaris del servei ferroviari en la Comunitat Valenciana. Un d'estos casos s'ha produït en l'estació de tren de Gandia. El senador Carles Mulet ha preguntat en la Càmera Alta què és el que està passant perquè existisca aquesta discriminació lingüística. Resposta per part del govern central que no ha agradat al nacionalista, qui considera que no es prende de bo esta qüestió, ja que es dediquen a respondre per escrit, diu, amb un còpia i pega, que solen usar per a no respondre a res del preguntat. Per al senador de Compromís, els atacs són continus i van a més i el govern es converteix en responsable solidari quan li demanem que actue. Hem conegut el testimoni de Mahamat Kolige, un jove metge del país africà del Txad, d'on es va veure obligat a fugir pràcticament amb el que portava damunt sense poder despedir-se de la família a causa de les guerres de la zona. El seu cas és un exemple del nou perfil de persones que atén el CAE de Gandia. De fet, ell viu allí ara mateix, a l'espera de l'asil per protecció internacional. Mi problema fue porque no tenía los papeles en regla, porque la protección internacional es un proceso muy complejo, se necesita un abogado, un trabajador social y muchos más papeles que hay que reunir, sí, para lanzar el proceso. Y por eso Caritas me ha ayudado muchísimo en esto. Y también una cosa muy importante que no dejaría de mencionar sobre el proceso de homologación de mis títulos aquí en España para poder trabajar legalmente, claro, como médico aquí en España, que Caritas me ha ayudado muchísimo con esto y ya, gracias a Dios, todo está en proceso y que
pronto saldrá la homologación y que podré ejercer legalmente como médico en España aquí. Amb 18 anys va aconseguir una beca per a estudiar medicina en Cuba. Es va llicenciar als 6 anys, va tornar al seu país i en condicions mínimes va ser contractat pel Ministeri de Defensa com a metge general. Al cap d'un any va haver de fugir i està al CAI mentre espera la regularització de la seva situació i l'homologació del seu títol universitari com a metge. Muy duro, muy duro. Y es que, no sé, a veces yo mismo me digo que no tengo suerte de estar así con mi familia nuclear, porque desde el año 2012 fui a Cuba y no regreso, no veo a mi familia, y luego cuando empiezo a trabajar no he estado mucho tiempo con la familia. Entonces, y ahora me toca venir aquí a España y así, no sé. Entonces es muy complicado. Torna la tercera Real Federació Espanyola de Futbol a la competició després del paró de la setmana passada per la Copa del Rei. El Club de Futbol Gandia visita el camp del Sant Gregorio per a enfrontar-se diumenge a les 12 del migdia front al Torrent Club de Futbol de Vicente Mir. Un partit trampa on els torrentins arriben baixos en la taula classificatòria però amb una bona dinàmica després del canvi d'entrenador, on en els dos partits que ha disputat no ha sumat ninguna derrota, un empat i una victòria. Per la seva part, el Club de Futbol Gandia arriba després de la remuntada que li va fer al Torrellano fa dues setmanes en el Guillermo Laue, amb eixa victòria 2-1 amb els gols de José Carlos i de Pere Marco en l'últim minut. Per tant, partit interessant el que es viurà al Sant Gregorio, on els de Adrià Fernández tornen amb recuperacions en la faceta de lesions, com és, per exemple, la de Àlex Malón o la de Álvaro. També cap destacar que continua de baixa Víctor Sánchez i entre cotons està José Carlos, que encara no se sap si arribarà al partit del diumenge. Recordar també, en regional preferent, diumenge a les 11:45, el Tavernes jugarà en el camp de l'Infantil front al Sueca i a les 5 de la vesprada el Club Esportiu La Font jugarà a domicili front a la Unió Esportiva Calp. I ja en bàsquet, el Primbeni Unix pel Bàsquet Gandia jugarà el diumenge a les 18 hores, a les 6 de la vesprada, front al Carolí d'Alacant, en un canvi horari que espera no afecte a l'entrada d'afició i que es puga viure un grandíssim partit i també una nova victòria del conjunt dirigit per Alejandro Mesa. Ternaiz ha patrocinat este informatiu.